Benvinguts a un nou videotutorial de Microsoft Office Word. Fins ara havíem vist d'aquest esquema dels pics i numeració, havíem vist com generar vinyetes, com personalitzar-les, com fer una numeració i modificar el format de la numeració. En aquest vídeo veurem com es creen les llistes multinivell o un esquema numerat i personalitzar aquestes llistes multinivell. Per fer-ho utilitzarem un exemple. Un esquema numerat o llista multinivell s'utilitza per crear una llista que contingui diferents nivells i que estiguin situats a diferents sagnats. És a dir, si jo poso qualsevol escrit, el següent hauria d'estar a un altre nivell, no? Per això es diu multinivell. Si dins d'aquest nivell vull crear diferents apartats, doncs aniré fent diversos sagnats. Això que he fet ara ho he fet mitjançant la tecla de tabulador, però això no s'ha de fer així, sinó que s'ha de fer amb les funcions que ens dona el Word. Aquesta opció ens permet treballar en un total de 9 nivells de l'esquema. En un esquema numerat es poden combinar números i pics, i també crear només amb números o només amb pics. A diferència de les llistes de numeració o pics treballades en apartats anteriors, l'esquema numerat treballa amb nivells. Cadascú d'ells té definides unes característiques que són pròpies, que l'usuari pot personalitzar també si li interessa. De la mateixa manera, hem de destacar que no necessàriament s'ha d'incloure el document tots els nivells de la llista, perquè si hem dit que té 9 nivells, no cal posar-los sempre tots. Potser només interessa treballar en 2 o 3 nivells. Quan s'activa el nivell de l'esquema numerat, el contingut s'inclou al primer nivell. Cal canviar de línia i el programa continua avançant el primer nivell. Per tant, l'usuari indica en quin moment li interessa fer un canvi de nivell, que és el que hem fet abans. Cada vegada que escrivíem alguna cosa en alguna línia, si vull continuar en el mateix nivell, no faig res, però si vull avançar de nivell i desplaçar cap a la dreta, en aquest cas si poso el tabulador, doncs nosaltres haurem de fer el mateix, però amb les llistes multinivell o numerades. Com ho fem això? En primer, hem de situar el cursor en un lloc que estigui en blanc i hem de seleccionar el desplegable que conté la llista numerada, que seria aquest d'aquí. Fer clic sobre el botó desitjat, per exemple aquest d'aquí, i observem que automàticament apareix la numeració del primer nivell. Si teclegem un text que hem de fer demà i apretem l'intro, apareix el següent número del primer nivell. Com podem veure, si era l'1, ara és el 2. Si premem la tecla tabulador del teclat, observem que apareix el primer nivell, el primer valor del segon nivell. Ara hem creat 2 subnivells del primer nivell i cada vegada que hem fet intro el que passa és que crea un altre apartat. De moment tenim això. Si el que hem de fer, si el que volem fer és tornar al primer nivell, ho podríem fer amb la tecla Shift tabulador com a drecera de teclat o també ho podríem fer amb disminuir la sagnia, que és aquesta eina que tenim aquí. I si continuem escrivint, doncs continua creant diversos apartats. Cada cop que es fa intro, el programa activa el següent valor de la llista i, per tant, quan s'arriba a l'últim valor que es vol incorporar, al fer intro s'escriurà un nou valor. Si tornem a fer intro, el que fa és desaparèixer la llista numerada. Com podem veure, ja no està marcada la llista numerada en aquest valor. Per desactivar l'esquema numeral, cal que ens posem a l'últim valor de la llista, prémer intro, com hem dit, o també el que podem fer és desactivar la llista en l'últim nivell. Si jo he fet, creo un altre nivell i finalment no m'interessa, el que puc fer és seleccionar de la llista i aquest nivell desapareix. Com personalitzem aquestes llistes multinivell?
Quan accedim al desplegable, la llista amb diversos nivells per defecte apareixen diversos models de llistes. A més, el Word ens ofereix la possibilitat també de crear esquemes personalitzats. Per personalitzar aquest esquema numerat, cal seleccionar un esquema que hem creat anteriorment al document. Fer clic al desplegable de la icona amb diversos nivells i fer clic sobre el botó Defineix una llista multinivell, que seria aquesta opció d'aquí. Surt aquesta finestra i a l'apartat esquerre el que hem de fer al nivell per modificar el nivell 1, com podem veure, al nivell 2, al nivell 3, etc. Hem de fer clic al botó tipus de lletra per accedir al finestra formats de tipus de lletra, a la font. I accedirem a quin tipus de lletra, la mida, el color o el que nosaltres vulguem modificar. Modificar les característiques de format. A l'apartat posició hem de modificar la sagnia. Aquí a la posició podem modificar la sagnia. Sagnia esquerra, centrada i la sagnia de la situació del text. A més, podem dir quina alineació tindrà. Com podem veure, a la vista prèvia, cada vegada que modifiquem aquests paràmetres, es veu modificada també la llista. Si volem canviar les opcions de personalització de llistes multinivell, quan accedim a definir una llista multinivell i li donem a definir nova llista multinivell, veiem que tenim el botó de més i surten més opcions. La primera de les opcions indica aplicar canvis a, que indica si volem a tota la llista, en aquest cas que està inhabilitat, és perquè no hem definit diverses seccions que ja ho veríem més endavant. Vincular el nivell a aquest estil, això indica que si tenim estils personalitzats o estils que té predeterminats el Word, vinculem aquest estil i en el moment que generem la llista, aquest estil es veurà reflectit en aquest nivell concret. Si el nivell per mostrar en la galeria és el nivell que mostrem a l'hora de seleccionar en la galeria de llistes. I el nom de llista del camp de ListNum serveix per associar el nivell amb la funció ListNum. I és útil si estem creant funcions per generar llistes. Això s'escapa del nivell que volem impartir en aquest curs, per tant, aquí no posaríem cap nom. Iniciar en 1 és iniciar el número en què volem iniciar la llista. Reiniciar la llista després de, si volem posar un tope a la llista i tornar a començar. Numeració de l'estil legal seria per donar un estil que sigui legal. En principi no l'utilitzarem. I aquestes opcions seria per afegir tabuladors o simplement un espai o res entre el número de la llista i el començament del text. Amb això donem per vist tot el que es refereix a les llistes numerades multinivell i la personalització. Si tenim algun dubte, posem el nostre comentari a la nostra plataforma. Ens veiem al proper vídeo.